Mateix ritual per començar una carrera diferent. La cursa de sa sobrassada va tornar a omplir els carrers de Santa Gertrudis de mans del Running per prendre part d'una prova amb dues característiques que la fan especial. És per equips i és de nit. Yo siempre entreno de noche y la verdad que incluso la gente correr de noche le viene muy bien a veces, porque la mayoría entrenamos de noche. El recorregut són 14 voltes al poble per un total de 21 quilòmetres, una mitja marató que han de completar els equips repartint-se el número de voltes com vulguin. L'estratègia col·lectiva és important, però sembla que no a tothom li preocupa gaire la classificació. Jo, per almenys, el meu equip no tant. Nosaltres sí, que vas més competint, vas picant més. Jo és que no m'ho prenc molt com a competició. Som un grupet de gent que anem a córrer pels passeig marítim. No has agafat a la més competitiva de la carrera, precisament. Però anem allà on hi ha més animació, a la zona de relleus. Alguns no tenen gaire clar on queda exactament. Una cursa, sens dubte, més divertida. Perquè és graciós, saps? És molt divertida, saps? No és només d'una persona que corre molt i ja està, saps? A nosaltres ens agrada molt per això, perquè som un equip i ens animam, saps? Està xulo per això, saps? Sí, el circuit és una mica trencacames, però ho fa divertit en el sentit que siguin relleus i els equips hi ha molt pique i està força bé. Però com a competició que és, ens importen també els guanyadors i a la meta va regnar clarament un club, l'Ample 32. En el lot, victòria per Adrián Guirado, Òscar Santos i Rubén Torres. El fet de fer estratègies d'equips de 3, que segons com te trobes i no sé, és algo diferent i la veritat que molt bé, molt entretengut, diferent. I també les atlotes blaves, Indre Barcute, Paula Espí i Alba Fourniet, celebraven la victòria. Sí, muy contentas. Sí, la verdad, ha valido la pena, no, el sufrimiento. Però ja a la meta tenien dubtes sospitosos. ¿Cuántas voltas heu fet? Yo 4. ¿Y bueno, y tú? 4 vueltas. ¿Has dado 5? ¿Has dado 5 tú? ¿Sí? Sí. No, pues 5. Idò no, eren 4. S'havien equivocat, sense voler, desqualificades i victòria per l'atletisme Santa Eulària. En mixtes, triomf pel Pitiús, amb Salva Crespo, Alexia Hartmann y Eric Gauterón. Estuvimos comentando en el entrenamiento, ¿no? Y nos hacía ilusión pues correr los tres juntos. He tenido suerte que me haya tocado con estos dos cracks poder correr esta carrera. I menció especial per un gran, Samuel Urbano, que va córrer en solitari i va acabar ell sol, tercer a la general. Per a tots ells, una copa i el premi que tothom volia, el que dona nom a la prova.